Vostè és partidari de continuar en aquest govern que pren aquestes decisions o vostè, Esquerra Independentista, amb Jaume Reñé, plantegen realment la continuïtat d'aquesta opció que va fer Esquerra en el seu dia, tant en Pasqual Maragall com en José Montilla, però que els ha fet, segons deia vostè abans, perdre alguns vots, no sé si atribuïbles al govern o atribuïbles a les posicions. Miri, és una qüestió molt seriosa i que, a més, és el debat, probablement, que hi ha al darrere de tot aquest procés. Hi ha un debat social vinculat a aquesta qüestió. Nosaltres el que creiem és que en el seu moment es va fer un acord, que és l'acord d'entesa, on hi ha uns enunciats genèrics vinculats al model de finançament, vinculats a traspassos pendents, etc. Això s'ha de concretar. Aquests enunciats genèrics s'han de concretar, i s'han de concretar amb una negociació política entre Esquerra Republicana de Catalunya i el PSC. No pot ser que el PSC, com fa sovint, prengui decisions unilaterals que després aboquen a un seguidisme sense que aquestes qüestions s'hagin discutit. Per tant, nosaltres, en acabat del Congrés, si la nostra posició és majoritària, ens asseurem amb el Partit Socialista de Catalunya per concretar tota una sèrie de qüestions. Quines són? En primer lloc, el model de finançament. Estem tots d'acord que ha d'haver-hi un nou model de finançament, però quants milers de milions d'euros han de tornar a Catalunya de l'espoli fiscal que patim? De 3.000 euros per català l'any que se'n van a Madrid i que no tornen. Se suposa que això ja estarà en vies de saber-se, no? Perquè abans del 9 d'agost hi ha un nou sistema de finançament i alguna cosa sabrem quan arribi el juny. Jo em temo que això no s'aclarirà el 9 d'agost, perquè pensi que aquí hi ha un Consell de Política Fiscal i Financera on hi ha totes les comunitats autònomes, però que està clar és que el govern de la Generalitat ha una posició, i la posició ha de ser compartida pels diferents partits polítics. No pot ser que un sol partit polític defineixi aquesta posició. Hem de també discutir sobre els traspassos pendents. Què passa amb el traspàs a l'aeroport del Prat? Aquí ens n'oblidem, però aquesta és una qüestió fonamental. Ara que es parla de reactivar l'empresa catalana, si no tenim infraestructures que connectin l'empresa catalana amb els principals centres econòmics del món, com anem a captar inversió estrangera directa, per exemple, i reactivar aquesta empresa catalana? Per tant, en la ponència d'Esquerra Independentista, que no serà conjunta amb reagrupament, intueixo, ni amb cap altra, sinó serà la seva, no? Nosaltres farem una ponència pròpia, veurem quins elements compartim amb d'altres. Això aquesta no tanquem les portes a res. D'Esquerra Independentista inclouria replantejar els termes del govern actual. Implica concretar els termes, perquè el problema és que hi ha anunciats genèrics. No és que hi hagi un desenvolupament exhaustiu del model de finançament i nosaltres en vulguem un altre. És que simplement diu model de finançament. Nosaltres hem de concretar això. Amb el PSC ha d'haver-hi un diàleg i el PSC ha d'entendre que la prioritat és la defensa dels interessos de Catalunya, no la defensa dels interessos del PSOE. A mi em sorprèn que a l'hora de, per exemple, el PSC incorporar-se a determinats ministeris no hi siguin ministeris que realment puguin atendre els interessos de la ciutadania de Catalunya. I, òbviament, el Ministeri de Defensa no s'ocupa de masses... I el de Treball ho és, sense cap mena de dubte. Aquest, evidentment, immigració és un problema. Però fixi's que l'Estatut diu que s'han de traspassar competències en immigració. Per tant, ara veurem quina és la voluntat de que hi hagi aquest traspàs de competències en immigració, perquè a vegades quan els nostres catalans van allà també s'obliden d'aquestes qüestions. La qüestió fonamental és que han acabat de fer aquesta negociació política per aclarir els termes en els quals s'ha desenvolupat la legislatura, no només aquests. Què passa amb la sentència del Tribunal Constitucional respecte a l'Estatut? Això no està a l'acord d'entesa, però bé que el govern haurà d'arribar a una posició comuna. Acceptarem la retallada que 12 jutges apliquin a l'Estatut que va aprovar el poble de Catalunya o defensarem la voluntat del poble de Catalunya i no acceptarem políticament aquesta retallada? Això és una decisió molt important que ha de prendre aquest govern. I això ho hem d'aclarir. En acabat que aclarim aquestes qüestions amb el PSC, nosaltres ens comprometem a sotmetre a consideració de la militància d'Esquerra si hem d'acabar la legislatura fins al 2010 o bé s'ha de replantejar la relació amb el PSC, que de moment el que sí que constatem és que ens està provocant un desgast important entre una part del nostre antic electorat. Per tant, vostès plantegen que després del Congrés la militància es pronunciï sobre la continuïtat del govern d'entesa, és això? A partir d'una negociació que nosaltres haguem fet amb el Partit Socialista. És evident que si el Partit Socialista de Catalunya accepta una rebaixa de l'espoli fiscal, que ens permeti fer polítiques socials en aquest país, que ens permeti fer polítiques de rellançament del teixit empresarial. L'any 2007 es va tancar la liquidació de l'impost sobre els actes jurídics documentats amb menys de 1.000 milions d'euros respecte al que s'havia pressupostat. 1.000 milions d'euros són gairebé 200.000 milions de les antigues pessetes. Per tant, hem de recuperar
recursos econòmics. Quina raó té el PSC per no acceptar això? Només en té una, i és no complicar-li la vida al senyor Zapatero. Però diria jo que la vida dels ciutadans de Catalunya és molt més important que no pas la complicació política que li suposi això al senyor Zapatero. Per tant, el que nosaltres demanem són qüestions raonables. Clar, davant d'una situació de bloqueig hauríem de preguntar a la militància d'Esquerra, però jo estic convençut que hi ha opcions per realment aconseguir un govern amb ambició política. L'altra opció, i el debat de fons vostè ho plantejava, és la relació amb el PSC, però no només. És a qui s'acosta Esquerra Republicana o es queda a l'oposició o pacta amb Convergència i Unió. Per si tinguéssim un rellotge en el que veiéssim Uriel Bertran al mig del Parlament, per entendre'ns, vostè està més a prop dels plantejaments de Convergència i Unió en aquest moment, o d'un sector de Convergència i Unió, o està més a prop del PSC? Estic ara mateix igual de lluny d'uns i d'altres. Tant el PSC com Convergència tenen com a objectiu polític desenvolupar l'Estatut que ha estat retallat per les Corts Espanyoles i que ara més està sota sospita del Tribunal Constitucional. Cap dels dos ha plantejat cap nou horitzó nacional. Nosaltres el que diem és, de cara a les properes eleccions al Parlament de Catalunya, on evidentment s'haurà de parlar de la política de pactes, la nostra aposta és un acord democràtic català. Què vol dir un acord democràtic català? La suma d'aquells partits polítics que es comprometin a defensar la voluntat del poble de Catalunya i els interessos del poble de Catalunya. Quina és aquesta voluntat i aquests interessos? Són clars, els que estan en boca de tothom. El concert econòmic, que els nostres impostos es quedin a Catalunya. Una nova llei de política lingüística per aconseguir que totes les persones que han arribat d'altres països en aquests últims anys es puguin socialitzar en llengua catalana. Una llei de consultes populars perquè en aquest país es puguin fer referèndums. I el més important, un cop formalitzat aquest acord i defensades aquestes posicions polítiques, pactar també què fer si Madrid diu no. Tot això que vostè diu, suposo que l'espectador li està sonant a una zona que està molt més propera a l'independentisme, i per això vostès es diuen esquerra independentista, que no pas altra cosa. I per tant, vostès estan una mica lluny d'un partit com és el Partit Socialista, que no té cap aspiració independentista. Per tant, amb bona coherència, el seu seria, com a mínim, quedar-se a l'oposició, no? Fixi's que... Perquè governar amb un partit que no aspira al que vostès aspiren... Per ara, nosaltres la nostra aspiració és democràtica. Fixi's el que li he dit. Són elements que gaudeixen d'un ampli consens social. Són elements, alguns d'ells, que estaven a l'Estatut que vam aprovar del 30 de setembre, el del Parlament de Catalunya, que després van ser liquidats, amb aquella famosa frase del senyor Alfonso Guerra, hemos cepillado l'Estatut, doncs això, van cepillar aquests elements i han quedat en no res. Sí, però finalment aquí va haver una votació, un referèndum i una aprovació. Per tant, nosaltres què diem? Si el PSC fa una reflexió de fons i decideix posar-se a defensar allò que avui genera un consens molt ampli a la societat catalana, té cabuda amb aquest acord democràtic català. Convergència i Unió també ha de fer aquesta reflexió, perquè Convergència i Unió va ser qui va retallar l'Estatut a Madrid amb el pacte amb el senyor Zapatero. Per tant, hauran de desdir-se d'allò que van fer per donar suport al concert econòmic. I el president Maragall, que vostès formen part d'aquell govern, vull dir, tots plegats. Em refereixo que aquí és posar el comptador zero, posar el comptador zero en el catalanisme, intentar sumar totes les forces polítiques que estiguin d'acord amb aquests conceptes, i si Madrid diu no, aquestes forces polítiques han de convocar consulta popular. És a dir, hem de fer una consulta popular sobre el concert econòmic. La ciutadania de Catalunya ha de pronunciar-se sobre el concert econòmic. No podem cedir permanentment davant de l'estat espanyol. Nosaltres el que diem és que durant aquests últims 30 anys hem estat negociant amb el peix al cove a Madrid. Hem anat negociant a la baixa a Madrid. Quan tindrem un govern de la Generalitat que digui Catalunya vol el concert econòmic i quan Madrid no saber aquesta demanda segueixi dient no, Catalunya segueix volent el concert econòmic. I a més ara anem a preguntar a la ciutadania.